bona tarda. L'Ajuntament de Badalona lamenta que la Generalitat no vulgui invertir en finançar les inspeccions dels pisos del carrer Canigó i en reclama col·laboració. García Albiol ho ha dit després d'una trobada amb els veïns dels habitatges propers al bloc esfondrat. Assegura que la inspecció dels 420 pisos s'ha de fer de manera immediata i que ajudaran aquelles famílies que no puguin fer front a aquesta despesa. Les inspeccions dels habitatges que farà el Col·legi d'Arquitectes costaran aproximadament 80 euros per domicili i les hauran de pagar els veïns. A partir del que indiquin els informes tècnics elaborats en aquesta primera inspecció, caldrà iniciar un procés de rehabilitació en els edificis on es detectin problemes. Tot i que encara no s'ha concretat, el govern local treballa per aconseguir plans de finançament sense interessos per donar suport econòmic als veïns. L'alcalde de Badalona demana responsabilitat a la Generalitat, ja que assegura que és qui en té la competència. De moment, diu García Albiol, hi ha una negativa per part del govern català a assumir el cost de les inspeccions i els reclama que estiguin a l'alçada de les circumstàncies. La Generalitat de Catalunya de moment sembla que no vol posar un euro. Sap molt bé les bones paraules i que no en dubto, però que la responsabilitat d'inspecció és una competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya. El que no farem des de Badalona és començar a discutir que per què no posen diners i per què sí. Es tenen que dur a terme les inspeccions, ho tenen que pagar els veïns, i els veïns que econòmicament, doncs perquè no els arribi la pensió, no poden fer-ho, ens hi posarem l'Ajuntament. L'alcalde assegura que s'han detectat possibles deficiències en el forjat de les construccions dels blocs propers al que es va esfondrar. A més, des de l'Ajuntament tenen constància que els veïns han realitzat diverses actuacions, com eliminar parets o afegir més pes als terrats. Amb tot, el Albiol no ha relacionat directament aquesta situació amb les causes de l'esfondrament de la finca número 9 del carrer Canigó, que ha recordat que estan sent investigades pels jutjats. García Albiol assegura que no multarà cap veí en el cas que es detectin males pràctiques. Hi ha veïns que al llarg dels anys han anat fent modificacions dins de casa seva i a la millor doncs, han fet desaparèixer alguna paret per fer-se el menjador més gran o l'habitació més gran. Aquí no es tracta d'anar a perseguir a ningú i a posar cap multa, que jo no vull posar cap multa ni posarem cap multa a aquells que hagin fet doncs, una habitació en un àtic o hagin mogut una paret sense permís, però una mica responsabilitat per part de tothom. L'alcalde de Badalona s'ha reunit amb els veïns d'11 blocs del carrer Ausias Marc, 8 del carrer Canigó i 3 més del carrer Llefià, immobles de l'entorn del número 9 que es va esfondrar el passat 6 de febrer. Aquest dimarts, la jutgessa que s'encarrega del cas visitarà l'edifici esfondrat per avançar la investigació. I avui també és notícia que els Mossos d'Esquadra han desplegat a primera hora del matí un dispositiu contra diverses xarxes criminals dedicades al tràfic de drogues, principalment marihuana i haixix. En el marc d'aquesta actuació s'han dut a terme diverses entrades i registres, majoritàriament a l'àrea metropolitana de Barcelona, entre ells a Badalona i Sant Adrià de Besòs. Al dispositiu hi participen un centenar d'agents, tant de la Comissaria d'Investigació com del SARRO, Seguretat Ciutadana i la Unitat Canina. L'operatiu també inclou el delicte de defraudació de fluid elèctric. Segons han informat els Mossos, l'operació ha començat a primera hora del matí amb entrades i escorcolls a locals, com ara naus industrials i també els domicilis dels investigats. El jutjat que porta el cas ha decretat el secret de les operacions. I aquest matí s'ha activat també un altre dispositiu, en aquest cas contra la venda ambulant il·legal, el conegut com a Mercat de la Misèria. En l'operatiu conjunt hi han intervingut una quarantena d'agents, entre Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, Guàrdia Urbana de Badalona i Policia Local de Sant Adrià de Besòs. L'actuació s'ha efectuat a l'Avinguda Marquès de Montroig, amb el carrer Primavera, al barri del Remei, en concret sota el pont de l'autopista al límit amb Sant Adrià. La majoria del material decomissat ha estat roba, complements, maletes i joguines. Posteriorment, tres operaris de la brigada municipal s'han encarregat de recollir tots els productes que han quedat escampats a la via pública. Un dispositiu de reforç que, recordem, és fruit de la col·laboració entre els cossos policials de Badalona i Sant Adrià per augmentar la presència policial i els controls als barris fronterers. I més qüestions. Les treballadores del SAT, el Servei d'Atenció Domiciliària, han presentat una instància a les oficines del Viver per reclamar jornades i salaris dignes. Asseguren que les condicions actuals precaritzen un servei que atén a 1.500 usuaris a la ciutat de Badalona. Des del Sindicat de Comissions Obreres han convocat assemblees durant tot el dia d'avui i una vaga parcial el proper dimarts 27 de febrer.
La previsió és aturar el servei d'atenció domiciliària durant 4 hores el pròxim dimarts. D'aquesta forma, les treballadores volen reivindicar la feina que fan diàriament acompanyant col·lectius vulnerables. I és que, segons denuncien, malgrat les condicions precàries actuals, com contractes parcials o salaris baixos, la patronal només els ha ofert un augment salarial d'un 0,5%, una pujada que titllen d'insuficient. No nos podemos conformar con 0,5, porque es que no llegamos a final de mes, porque hay trabajadoras que las tienen a jornadas parciales, que a lo mejor están a 20, 25 horas, y con esos sueldos no llegamos a fin de mes. Nos accidentamos movilizando a una persona mayor y no nos reconocen las bajas, y cuando nos reconocen las bajas no nos dan el 100% de las bajas. Alhora, denuncien que el conveni col·lectiu que es va començar a negociar a l'octubre del 2022 per millorar les seves condicions laborals es troba paralitzat per discrepàncies a la taula de negociació. De tota aquesta situació, demanen que responsabilitzi BSA, ens públic del qual depèn Domus Vi, l'empresa privada que gestiona el servei. Nosotros dependemos de una empresa privada que a su vez depende de Badalona Serveis Asistencials BSA, que a su vez es una empresa pública y que no pueden desentenderse de la situación. Tienen que actuar, y actuar significa saber qué es lo que está sucediendo en el sector, saber cuáles son las reivindicaciones de este colectivo. L'aturada parcial del pròxim dimarts només serà la primera vaga que organitzarà el col·lectiu. Asseguren que si no s'escolten les seves reivindicacions, continuaran fins a durar el servei al complet. I en l'àmbit de la salut, avui els expliquem que l'ictus de retina és una malaltia poc habitual, però quan es produeix cal actuar contrarrellotge en un temps màxim de 6 hores per evitar la ceguesa. Gràcies a un protocol específic i pioner a Catalunya, l'Hospital Germans Trias i Pujol n'ha detectat un centenar de casos en 5 anys. Mira, aquí tenemos este paciente que hace 48 horas de repente se levantó sin ver. Y entonces aquí vemos en el ojo izquierdo, este es el ojo izquierdo, verás la diferencia con este ojo derecho que tenemos aquí, que el color es completamente diferente. El fons ataronjat de l'ull sa indica que hi ha flux sanguini. El fons blanquinós, de l'altre, indica que no hi arriba i, per tant, l'ull tampoc s'oxigena. Els vasos sanguinis obstruïts ho impedeixen. L'ictus de retina succeeix de manera brusca. Un ull, només un, deixa de veure per complet. No fa mal, però el pacient ha d'acudir sense pensar-s'ho a urgències de l'hospital, on si ho fa d'immediat i gràcies al protocol específic que integra professionals de triatge, oftalmologia i de l'unitat d'ictus, la recuperació de visió esdevé probable. Si no llega circulación a un territorio, a un tejido, que en este caso es la retina, no llega oxígeno. Y si no llega oxígeno, el tejido se muere. Y tenemos un tiempo para poder actuar. Este tiempo es igual que en el cerebro, entre 4 y 6 horas. El personal que está en triaje, que son los que distribuyen qué paciente tiene que priorizarse en cada especialidad, están bien entrenados en esta patología para que el paciente no espere y vaya directamente al oftalmólogo. El oftalmólogo hace el diagnóstico, avisa al neurólogo, se activa el código ictus. Des que els germans Trias va posar en marxa el protocol d'atenció urgent a l'ictus de retina 5 anys enrere, ha detectat uns 120 casos d'oclusió arterial retiniana. A partir d'aquests casos, els professionals han arribat a la conclusió que una de les causes més importants n'és la fibril·lació auricular, un tipus d'arrítmia freqüent en gent gran. L'ictus de retina també es dona en gent jove i està lligat amb malformacions cardíaques congènites. I el badaloní Lluís Marco es transforma en un pare amb fills clonats en l'obra Una còpia, un text reconegut de la dramaturga britànica Caryl Churchill que reflexiona sobre la nostra identitat i els límits ètics que presenten la ciència i la tecnologia. La Sala Atrium de Barcelona acull aquest espectacle fins al 17 de març. 70 minuts d'espectacle que narren la relació d'un pare, en Salter, interpretat per Marco, que clona fins a dues ocasions el seu fill natural. El text resumeix a través de la ironia i l'humor múltiples idees que fan repensar-se a un mateix l'originalitat que cadascú de nosaltres portem dins. Els actors consideren que el text és una peça magnífica d'una autora excepcional. Té coses també molt divertides, el text, és a dir, que no és un text transcendental. Les seves idees ho són, tenen profunditat,
però alhora també té l'esperança de la ironia i del sentit de l'humor, i en fi, jo m'ho he passat superbé. El paper més difícil d'interpretar, però, ha estat el de fer de director i alhora actor dels tres fills, un repte que ha assumit amb molt de gust en Raimon Molins. I me l'estimo artísticament, me l'estimo personalment, i necessitava una trobada, el Lluís i jo ens havíem trobat, però jo fent de dirigint-lo sempre, i volia una trobada que sabia que seria una trobada per mi, com dir-ho, una aventura. Em provocaria coses i em faria evolucionar, i això és finalment el que busco en els projectes que faig. L'obra està adreçada a tots els públics, però sobretot a una audiència adolescent. Les entrades es poden adquirir al web atrium.cat per poc més de 20 euros. I obrim el bloc d'esports amb una molt bona notícia, i és que la Federació Catalana de Bàsquet va fer oficial ahir al vespre que ha guardonat el programa 5 contra 5 d'aquesta casa com a millor programa esportiu de televisió per la seva dedicació en la difusió del bàsquet. El 5 contra 5 és un programa dedicat exclusivament al bàsquet i que fa cròniques de múltiples categories, com la Lliga Femenina Challenge o la Lliga EVA en l'àmbit estatal, però sobretot de les categories que estan dins de la Federació Catalana de Bàsquet, des de la Supercopa, passant per la Copa Catalunya, la primera femenina i masculina, però també categories territorials o de formació. El 5 contra 5 és una de les apostes més fermes de Badalona Comunicació per dedicar un espai exclusiu al bàsquet de casa nostra. Aquesta, precisament, ha estat la feina que la Federació Catalana ha volgut reconèixer en l'any del seu centenari. Aquest guardó, així com el de la resta de categories, serà entregat el pròxim 11 de març a l'antiga fàbrica Estrella d'Am. Van donar cita. Ja el juvenil del Club Futbol Badalona va caure derrotat davant el Mallorca per un clar 0-3. Precisament el rival balear serà l'adversari dels Escapulats a les semifinals de la Copa del Rei. El resultat final va ser massa ampli pel que es va veure en el terreny de joc. Sobretot a la primera part, que va ser molt igualada i on el conjunt de Genís San Pietro no va mereixer marxar perdent el descans. Les dues dianes posteriors dels mallorquins van arribar en el segon període, i la tercera ja va ser a les acaballes del maig. Les conclusions finals de cara a la Copa del Rei són bastant clares. Tots dos equips arribaven de disputar un partit en pròrroga als quarts de final de Copa, i el Badalona va acusar molt més l'esforç. El conjunt balear serà un rival molt potent a les semifinals, però el Badalona ja ha demostrat el seu esperit competitiu i no ha dit la darrera paraula ni molt menys per l'enfrontament del 6 de març. La veritat que no hem pogut ni canviar la cara, i el vestuari era com un enterrament una mica, no? I al final això passa quan l'equip té la mentalitat que té, no? Que vens a guanyar, que estàs en un núvol realment, però que segueix sense agradar perdre. I avui crec que és un partit per sortir dolguts, per sortir ferits i per aprofitar tota aquesta energia, ràbia o com li vulguis dir, per treballar i ser millors d'aquí dues setmanes. Encara no se sap quina serà la seu de la final a 4 de la Copa del Rei. És d'esperar que aquesta mateixa setmana la Federació Espanyola pugui determinar l'escenari de la competició. I el clàssic de futbol americà entre Pioners i Dracs, que es va viure dissabte al complex esportiu L'Hospitalet Nord, va acabar sent un dels més igualats de la darrera dècada. Els dos equips són històricament els que acumulen més títols, però ja fa anys que els Pioners no guanyen un partit al seu etern rival. Aquesta vegada tampoc va ser l'excepció, però la igualtat en el partit fa pensar que els Pioners han tornat a ser un rival a tenir en compte. I els Badalona Dracs van importar-se la quarta victòria consecutiva a la Lliga Nacional de Futbol Americà amb un 28-34 a domicili davant dels Pioners. Un partit que va estar molt disputat i que va omplir les grades del complex de l'Hospitalet Nord, amb les anotacions de Rebei Bomboner, David Martínez i l'hat-trick d'Alfa Yalou per part dels Dracs. Els badalonins marxaven a casa amb una victòria més, tot i que no va ser fàcil amb un Hospitalet al davant que volia agafar les rendes del maig. A la segona part, l'equip de Pioners, amb el seu nou fitxatge de quarterback, doncs ha millorat moltíssim, que és una cosa que els veteranos de Dracs, que teníem la rivalitat aquesta, feia molt de temps que no teníem, i jo crec que millora el futbol nacional. La moneda es podia haver decantat pel nostre costat. Vull dir, al final estem motivats,
perquè sabem que hem disputat contra Dracs, que portava molts anys dominant la Lliga, i hem disputat el partit, i això ens dona aquesta victòria moral de saber que si continuem per aquest camí, Saragossa, Mallorca i Pagesos, doncs es poden guanyar tal com hem jugat avui. Ho estàvem comentant amb mon germà, que portem a l'equip 20 anys, i home, és maco, no? Perquè és, feia com 5 anys o 6 que no així competíem de tu a tu, i és maco. S'ha intentat una mica netejar la part arbitral, però bueno, la resta tot bé, o sigui, ha estat un gran partit, jo crec. Una situació que feia molts anys que no es vivia. El clàssic no era tan clàssic, però aquest dissabte els pioners van tornar a plantar cara com ho feien anys enrere. Una bona notícia pel futbol americà català i també estatal. I amb els Dracs posem el punt i final a l'informatiu d'aquest migdia. Gràcies per la seva atenció i que vagi molt bé. Bona tarda.